arribat d'hora. He vist el teu cotxe aparcat a fora i he pensat, ha arribat d'hora. He trigat menys del que em pensava. Sí, així. Durant molt de temps vaig pensar que era possible deixar les coses enrere. I després què? Després, tornar a començar, clar. Sí, plena de merda, perquè mai serà el mateix per molt que ho intentis. Abans t'agradava la pluja. Mira. Abans. Sobre un nen. T'he El dit que nen no vull podia ser saber! ell. I l'home pateix. Què vols que faci? Vols que cridi, que xiscli, que em tiri pel terra? Vols que tot ho veig que no que Només vull explicar la meva història, la meva història. Em vaig agafar ben fort. Per primer cop en setmanes, el vaig agafar ben fort, sense cap tub que sortís del seu cos. Sense el so de succió del respirador, el pim del monitor cardíac. Només ell i jo, dos cossos, l'un contra l'altre.